És labor del xarcuter complir els seus estrictes de lideratge. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixer. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida. Doncs bé, continuem i ho fem ara amb l'entrevista que comentava la Laura. Tenim amb nosaltres en Joan Tomàs Villbeny, que és enginyer agrònom, docent i editor del Calendari dels Pagesos des de fa 8 anys. I la publicació en llengua catalana, de fet, és la més antiga i que s'edita ininterrompudament des de fa 161 anys, des de 1861. Déu-n'hi-do, ha plogut molt des de llavors. Sí. Doncs bé, primer de tot saludem en Joan. Hola, Joan. Hola. Molt content de tenir-te aquí entre nosaltres i explica'ns una miqueta la trajectòria històrica d'aquesta publicació històrica. Bé, és un calendari, com heu dit, que té 161 anys. No sempre ha sigut de la família. Aquest calendari va néixer en una època històrica que hi havia hagut les vinyes, no? El tema de les vinyes famoses que es van morir, tota Catalunya es va quedar sense vinya. Però, clar, com que va començar França a quedar-se sense vinya, Catalunya va tenir un boom econòmic. I aquest boom econòmic es va aprofitar, entre altres coses, per publicar, fer moltes publicacions. Era una època de diners i es van fer moltes publicacions, una d'elles aquestes. Des de l'any 75 el meu pare té els drets d'autor, perquè el meu besavi va fundar un altre calendari que es diu l'Ermità, que encara existeix, i des de llavors el segueix la família. És un calendari que és molt antic, molt tradicional, però a la vegada l'estem modernitzant moltíssim. Joan, actualment en veneu al voltant de 40.000 exemplars d'aquesta publicació cada any. Això és pràcticament el doble dels pagesos que hi ha a Catalunya. Per tant, el perfil de lector d'aquesta publicació no és només el pagès o el ramader. No és només el pagès i el ramader. I jo me n'alegro per una cosa. No me n'alegro perquè hi hagi menys pagesos, ni molt menys, però me n'alegro perquè això llavors tindrà relleu generacional. És a dir, i després també perquè està aproximant el món rural una mica en el món urbà, que ja era hora. Vull dir, aquest calendari ens l'han de comprar, efectivament, si hi ha 20.000 pagesos i ens en compren 40.000, hi ha gent urbana que l'està comprant. I ens consta que gent molt jove, i això ens alegra molt, realment ens alegra molt. Un dels trets distintius d'aquest calendari és la seva portada, que any rere any està protagonitzada per aquesta roda. Explica'ns una mica què és aquesta roda i com s'interpreta. Bé, és una roda que el porta no des de fa els 161 anys, però pràcticament. I està extreta d'un llibre que es diu Secrets d'Agricultura i Casa Pastoril, que era com un manual tècnic agrícola del segle XVII, que en aquell moment va ser com un dels manuals més emprats a Europa per saber com funcionava l'agricultura, no? I un prior, el prior del Temple de Perpinyà, és l'única cosa que sabem, el va incorporar en aquest llibre. Va incorporar aquesta roda en aquest llibre. I el calendari, des de quasi bé els principis, la va incorporar com a portada. I s'ha convertit en la icona del calendari. Aquest calendari, si no tingués la roda, la gent no el reconeixeria. I és una roda que pretén preveure els anys fèrtils, estèrils, molt fèrtils i molt estèrils. I aquest 2022 què? Surt que és molt fèrtil, el qual me n'alegro per la pagesia. Fertilitat del sol, perquè hi ha gent que ens pregunta, a vegades truquen lectors, escolta, les dones seran més fèrtils, aquest any no té res a veure, això és fertilitat del sol. És per la terra, Per la terra. I, Joan, aquest calendari, a banda d'informació sobre la pagesia, també inclou festes populars, santoral i, fins i tot, previsions meteorològiques. Per exemple, el del mes de gener diu que a finals de mes preveu una llevantada amb forts vent i mala mar. No sé què en pensarà l'Alfred de com es fan aquestes previsions meteorològiques. Explica'ns-ho, Joan. A mi em fa una mica de por que hi hagi un meteoròleg aquí, no? Però jo sempre dic, aviam, les prediccions del calendari, com es fan? Jo soc científic, soc enginyer, no? Es fan, i això ho tenim, tenim una quantitat de dades acumulades per diverses generacions de la família, de les quals hem tret estadístiques, brutal. Ara, no ens basem, no és la base de les prediccions aquestes. Jo em baso molt amb la saviesa popular, amb els rodolins i les dites. I és així, per exemple, ara ve la Setmana dels Barbuts, per exemple, de tots ens és conegut. Però, esclar, hi ha moltes altres coses que la gent no coneix, no? L'estiuet de Sant Martí el comencen a conèixer, però hi ha molta gent que no sap, per exemple, que existeixen els dos sants, que li diuen els dos sants del fred, que són Sant Jordi i Sant Marc.
Hi ha un... Del fred. Sí, Del no fred. de l'Alfred. No, del fred. Del fred. Inclús hi ha un proverbi que diu entre Sant Jordi i Sant Marc un dia d'hivern ni cap. És a dir, que sempre, per als voltants de Sant Jordi, al cap de Pau de Sant Jordi, sol venir una fredurada. Clar, tot això són saviesa popular, observacions de la gent durant anys i anys i anys. Jo no me n'enric d'aquestes prediccions. Caldrà veure si el canvi climàtic no està afectant aquesta saviesa popular o desplaçant els El que he dit temps. és molt important. La saviesa popular, totes les dites populars, totes tenen una base científica, una base feta en base a l'observació sistemàtica dels pagesos, dels pescadors, i per tant s'ha de seguir. El que passa que el que dius, i ara ens ho dirà ell, que el canvi climàtic està trencant una miqueta aquesta base que disposàvem. Justament aquest any escrivim un article sobre el canvi climàtic que va sobre això, no? Una persona entesa que ens està dient que parlant amb els pagesos han observat, tots ho hem vist, a més, no? Que les floracions s'estan avançant, que les collites s'estan avançant. Jo m'estic plantejant, com a editor d'aquest calendari, seriosament, si el calendari de sembres i plantacions amb el temps l'haurem d'anar variant una mica, perquè no és broma. Ens comencen a trucar gent que diu, escolta, dieu que la tal fruita es cull a tal època, jo l'estic collint 15 dies abans. O sigui, ja no parlem de dies, parlem ja de quinzenes, eh? I, efectivament, jo no sé com acabarà això, però algun dia haurem de fer una revisió de tot el calendari, efectivament. Ara també parlaves de que a tu t'agrada recuperar la saviesa popular i, de fet, aquest any també heu incorporat una nova secció, Aprendre de l'AI. Creus que cal posar en valor aquells coneixements tradicionals acumulats de generació en generació? Totalment. Jo crec que totes les tecnologies modernes no estan renyides amb aquesta saviesa popular, amb aquest saber fer. Aquest any hem inclòs un article sobre l'atracció animal. Clar, té sentit avui dia llaurar amb cavalls altra vegada? Home, nois, el tema de la benzina, del gasoil, del canvi climàtic, del CO2, tot això sabem on ens està portant. Jo no dic que no s'hagi de llaurar amb tractors, etc., però en moments puntuals, en certs casos puntuals, sí que es poden aplicar tècniques que existien i, de fet, hem entrevistat pagesos que ho estan fent i els estan donant molt bons resultats. I llavors el que volem no és renyir amb la tecnologia moderna, sinó recuperar part de la saviesa passada i intentar aplicar-la. Joan, hem d'acabar. De tota manera, les prediccions meteorològiques que diuen que a finals de gener hi haurà un temporal, al febrer et trucaré i et diré el què, vale? Ai, quins nervis. Segurament es complirà, eh? Segurament es complirà, ja en parlarem. Escolta'm, t'agraïm molt la teva presència aquí, també per donar a conèixer el calendari dels pagesos, per si algú no l'havia conegut o no l'havia vist mai, i ara volem fer un petit obsequi, una mostra d'agraïment. Quin any vas néixer? El 1963. 1963. 23 de maig ens consta. 23 de maig. Anem a veure el dia que feia. Molt bé. Va, anem a veure el mapa del temps d'aquell dia. On vas néixer? On vaig néixer? A Barcelona. A Barcelona. Doncs mira, t'haig de dir, aquest és el mapa del temps, que aquell dia va haver tempesta a Barcelona. Vas arribar amb força a aquest món. Tempesta. O sigui que... Ja m'ho diuen que soc molt de veus. Trempat, no? Doncs mira, sota llamps i trons vas arribar. Això és cert? Sí, és cert. Sí, una situació de posar d'inestabilitat. Gràcies a tu, Joan, i molta sort amb aquest calendari i per molts més anys. Jo sempre dic, mentre puguem, el seguirem. Gràcies, Joan. Sí. A vosaltres. És labor del xarcuter complir els temps estrictes que evitaran. Posi'm un pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixers. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida.